La presència del patge Xiu-Xiu és senyal inequívoc que els Reis d'Orient estan a punt d'arribar. A més de recollir les cartes dels infants, l'emissari reial ha estat preparant la festa de benvinguda a Ses Majestats, que tindrà lloc aquest dissabte a la plaça de Can Tossell. S'espera que els Reis d'Orient arribin a les 4 de la tarda. No serà, però, fins a 6:45 quan Melcior, Gaspar i Baltasar iniciaran la cavalcada des de la plaça del Doctor Cadavall, punt de sortida del tradicional recorregut per la Rambla, el passeig 22 de juliol i els carrers del Nord i Sant Antoni, fins a encarar la Font Vella, camí ja del Raval de Montserrat, on arribaran a 9:15 del vespre i on el rei Baltasar adreçarà unes paraules als presents. Unes 650 persones participaran en la cavalcada, que suma 300 més dins l'organització. Els reis i tot el seu seguici arribaran amb 12 carrosses, 30 cavalls i 30 jeeps, a més de 8 grups musicals que els acompanyaran durant tot el recorregut. Per fer encara més divertida la festa, 12.000 quilos de caramels volaran per sobre els caps dels terrassencs i les terrassenques. Un any més, Canal Terrassa Vallès retransmetrà la cavalcada reial en un programa especial. Serà en directe a partir de 8:15 del vespre i inclourà l'arribada dels Ses Majestats a Can Tossell, part del recorregut i els parlaments des de davant de l'Ajuntament. A més, a partir de 9:00 s'emetrà un resum de la cavalcada. Tot plegat es podrà tornar a veure a 12:00, però també l'endemà diumenge, a 8:00 i a 5:15 de la tarda. La crisi també afecta el Tió, el Pare Noel i els Reis d'Orient, que portaran menys joguines que l'any passat. I és que les vendes de joguines aquest any estan sent un 10% inferiors a les de la campanya anterior. Aquests dies a la botiga de la cooperativa JAC, Jugar, Aprendre i Compartir, a la plaça Vella, hi ha força moviment. Es compra menys i més barat, però també s'han venut molt bé joguines cares que han sorprès els botiguers. Les tablets que eren cares són les primeres que s'han acabat al mercat. Les tablets, sí, de crios, les de les Monster, unes tablets que teníem nosaltres del grup, de JAC, que valien 99, unes altres que valien 150, i són les que s'han acabat abans, però també potser perquè ja n'hi havia menys al mercat, perquè no hem apostat perquè la joguina cara... Les joguines més venudes entre les nenes continuen sent les nines Monster High, i entre els nens aquest any causen furor els Monsuno, personatges d'uns dibuixos japonesos. Els més petits demanen molt el Ninot Mic. Tot i que hi ha molts pares que van començar les compres a l'octubre, encara n'hi ha que esperen fins a última hora i s'ho prenen amb tranquil·litat. Bueno, aquest any tot just comencem, Hem estat el cap d'any fora i ha sigut arribar i dir, va, anem a fer una voldeta, mirar una mica què hi ha a les botigues i que els nens mirin a veure què els agrada. Les joguines anunciades a la tele són les més desitjades, però també hi ha nens que demanen objectes que són tot un clàssic de les cartes als reis. Tinc una nena de 4 anys i hem dit 3 cosetes. I bueno, una de les coses que li fa il·lusió és un patinet, una bola del món pel col·le i un llibre per aprendre a llegir. La majoria de botigues del sector fan el 70% de la facturació de tot l'any durant la campanya de Nadal. La cooperativa JAC, però, no depèn tant d'aquests 3 mesos tan intensos i la resta de l'any fan el 45% de les vendes anuals. Li han posat el nom de Lobo. És un gos de raça pastor xec. És un dels 60 gossos que viu al centre d'acollida d'animals domèstics de companyia, situat a la zona de Can Barba i que gestiona l'Ajuntament de Terrassa. Aquest animal pot ser adoptat per una família que estigui interessada en quedar-se'l. Precisament en aquestes dates de festes de Nadal és el moment de l'any en què més visites hi ha de persones interessades en adoptar un animal de companyia. En aquest sentit, en el darrer mes s'ha portat a terme una 20ena d'adopcions. Tanmateix, des de l'Ajuntament de Terrassa es recomana d'entrada que una adopció mai hauria de ser un regal sorpresa. I que mai hauria de ser un regal a sorpresa. En tot cas, ha de ser un regal prèviament pactat, parlat i valorat amb el conjunt de la família. Que t'apareguin a casa de cop i volta amb un gos fa difícil pensar que aquella adopció sigui satisfactòria per les dues parts, pels adoptants i per l'animal. Per tant, nosaltres sempre intentem fer aquest pas de reflexió, només reflexionar, encantat si al final acaben emportant-se'n un o dos animals. Es recomana que una adopció sigui un acte molt reflexionat prèviament, sobretot en el conjunt de la família.
Si tothom està d'acord, és quan es pot anar a visitar el centre d'acollida per tal de conèixer aquells animals que més es poden adaptar al nostre habitatge i al temps lliure que disposem. A més, els tècnics municipals proposen estar una estona amb l'animal abans d'adoptar-lo. És que vinguin la família, si pot ser, i que triïn un animal, el que més els agradi, i que provin una estona de jugar aquí fora en els patis a veure una mica com reacciona l'animal amb ells i ells amb l'animal, si és ben bé el que esperaven, si és una mica el seu ideal d'animal. I si en tenen una casa, doncs també els diem que vinguin amb l'animal per veure si aquests dos també, entre ells dos també hi ha bona relació. Pensem que activitats d'aquest tipus faciliten que l'adopció sigui doncs, més còmoda i més fàcil per tothom. Malauradament, sempre hi ha famílies que un cop s'han endut l'animal de companyia a casa se'n penedeixen i als pocs dies el tornen a portar al centre d'acollida. És el cas d'una família que va adoptar un gos abans de Nadal i a les dues setmanes s'han desprès d'ell i l'han retornat al centre. Terrassa tanca l'any amb unes xifres d'atur gens bones però amb un lleuger respir. A 31 de desembre, el nombre de persones sense feina sumava les 23.659 i la taxa d'atur es situava al 20,65%. En aquesta ocasió, l'atur ha baixat respecte al novembre, el mes que té el rècord absolut d'aturats. Són 150 persones menys, un 0,6%. En un any, l'atur s'ha incrementat en 2.234 persones, un 10,4%. Al desembre del 2011, amb 21.400 aturats, la taxa no arribava al 19%. Si mirem l'evolució dels darrers 12 mesos, veiem que la desocupació ha anat sempre a l'alça, excepte en dos mesos, el juny i el desembre, amb baixades de menys de l'1%. Al conjunt de la comarca el comportament és força similar. A finals del 2012, el Vallès Occidental tenia 85.818 persones sense feina, un atur que no arriba al 18%. El nombre de desocupats baixa en 713 persones respecte al novembre, un 0,8%. Si ho comparem amb el desembre del 2011, hi ha 6.166 vallesans més sense feina, és a dir, un 7,7% d'augment en la bossa d'aturats. Com ha passat a Terrassa, al novembre es va registrar el major nombre de desocupats a la comarca. A Catalunya, l'atur registrat ha baixat en poc més de 5.000 persones i es manté pels vols dels 650.000 aturats. En tot l'any s'ha incrementat un 5,3%. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha visitat aquest dijous el primer terrassen nascut el 2013. Yandy Lemagne Hernández va néixer a les 0:33 de l'1 de gener a la Mútua de Terrassa. Durant la visita, l'alcalde s'ha interessat per la salut de la mare i el nadó i li ha preguntat com havia anat el part. El petit va néixer per cesària, ja que la mare es trobava en la setmana 42 de gestació. Bueno, yo en realidad me atrasé en el parto porque yo tenía fecha para el 17 de diciembre, pero nada, me iban a inducir el parto el 31 y al final me hicieron una cesárea, pero no, todo salió bastante bien y sí, bastante contenta, es mi primer bebé, súper contenta. Valió la pena todos los dolores que pasé, todo el mal rato, todo lo pasé, pero valió la pena. Ballar ha obsequiat la mare amb un ram de flors i una manta de la cooperativa Teixidors. El nen, que pesa 3,5 kg, és el primer fill de Junis Leiki Hernández i Junjai Lemagne, un matrimoni d'origen cubà que fa 4 anys va decidir deixar l'Havana i instal·lar-se a la nostra ciutat, concretament al barri de la Cogullada. Tota la seva família viu a Cuba, així que aviat intentaran viatjar a l'illa perquè puguin conèixer el petit. Tenemos pensado ir, pero todavía no sabemos cuándo. Claro. Primero hay que salir de los papelitos de él, organizarlo y tal, y entonces ya después veremos. El segon terrassen de l'any va néixer a les 5:34 de la matinada a l'Hospital de Terrassa. El Rebost Solidari de Sabadell ha guanyat el Premi a la Solidaritat que atorga per primer any el Gremi de la Construcció del Vallès. El guardó està dotat amb 3.000 euros, quantitat que ha estat lliurada aquest dijous a la seu de la patronal SECOT. El Premi a la Solidaritat vol reconèixer les iniciatives socials desenvolupades al Vallès i en benefici de col·lectius desafavorits de la pròpia comarca. En aquesta primera edició, el jurat ha decidit atorgar el premi d'entre les 6 candidatures presentades al projecte Pel dret a la higiene del Rebost Solidari de Sabadell.
El Premi a la Solidaritat ha estat creat pel Gremi de la Construcció amb l'objectiu de retre homenatge a totes aquelles persones o entitats que d'una manera silenciosa i desinteressada realitzen una labor social. Des del 2004 es feia una donació a una entitat sin ànim de lucre i el que volíem en tot cas era valorar les persones que hi ha darrere d'aquestes organitzacions que treballen sense ànim de lucre i a més que fan una labor solidària molt important per la societat. Llavors, com diguem-ne no coneixíem totes les associacions que hi ha en tot el Vallès, que és on actua el nostre gremi, vam decidir fer el premi per començar a conèixer totes aquestes associacions i que ens fessin arribar les seves propostes, i d'aquí ha nascut aquest premi i aquest any ha sigut el primer. El Rebost Solidari de Sabadell està composat per 24 entitats i dona servei a 2.400 famílies. Estamos dando comida a 2.400 famílies de Sabadell y creciendo, porque de cara al año que viene esperamos que puedan ser unas 3.000, y con la ayuda muy importante de los servicios básicos del ayuntamiento. El ayuntamiento aporta, además de los gastos del Rebost, aporta 300.000 euros para la compra expresamente de comida. En els últims 8 anys, el Gremi de la Construcció del Vallès ha col·laborat amb més de 20.000 euros en projectes socials. Entre el mínim i el màxim, perquè quan s'acalenta es dilataria el líquid, si el tingués en el màxim i sortiria per la part de dalt. Els professors de les autoescoles preparen ara més que mai els alumnes en qüestions mecàniques dels vehicles. I és que a partir del 21 de gener es començarà a implantar el nou model pràctic de l'examen per obtenir el permís de conduir, que recull canvis com la possibilitat que a l'inici de la prova l'examinador comprovi els coneixements tècnics de l'aspirant. Així podrà demanar, per exemple, coses bàsiques com què s'ha de fer per mesurar els nivells d'oli, valorar el dibuix de les rodes o mostrar la roda de recanvi. A l'inici de la prova, l'examinador demanarà als aspirants que facin alguna verificació o comprovació de l'estat del vehicle, sigui les rodes, sigui els nivells d'oli, d'aigua o qualsevol altre element mecànic del vehicle. Un altre canvi destacat és que durant els primers minuts de la conducció l'examinador no guiarà o dirigirà els moviments com fins ara, sinó que serà l'aspirant qui decideixi la ruta per arribar a un punt concret prèviament acordat amb l'examinador. L'avantatge que tindràs és que tu podràs preveure molt bé i anticipar-te, val? Vale. Sí? I no agafis, sobretot no prenguis decisions a últim moment. L'objectiu és fer la conducció més real i intentar que els aspirants estiguin més còmodes. S'hi trobaran millor a l'hora de fer l'examen perquè trenquem d'alguna manera aquells 5 primers o 10 primers minuts que eren tan durs de pujar en fred al cotxe i començar a seguir unes instruccions. Hasta quan tens permís de conduir és complicat conduir seguint instruccions. Quan t'estàs examinant el primer dia, tothom que ho recorda sap que es passa molt malament, sobretot al començament. Amb això es pretén donar a tensar o fer la circulació una miqueta més real. Una altra novetat que s'incorpora és que serà el mateix examinador qui comunicarà a l'aspirant el resultat de la prova, així com una avaluació global de les errades. A més, els estrangers comunitaris que viuen a l'estat i que fins ara comptaven amb un permís de conduir sense data de caducitat l'hauran de renovar periòdicament, igual que la resta de conductors d'Espanya. El Terrassa vol inaugurar el 2013 com va acomiadar el 2012, amb una nova victòria. Després de golejar el Cornellà, els del Miqui Carrillo reben aquest dissabte un altre dels rivals cridats a lluitar pel play-off d'ascens, la Pobla de Mafumet. Segon partit consecutiu a casa i nova oportunitat dels agarencs per escalar llocs a la classificació. Només 4 punts separen els dos equips. El millor regal de Reis per al tècnic del Terrassa és comptar amb tota la plantilla. Raúl Barrientos s'ha recuperat de la lesió que va patir al camp de l'Olot i després de 2 mesos, Ramon Suárez entrarà a la convocatòria al superar el trencament de pòmul. La Pobla de Mafumet, en canvi, tindrà dues baixes segures a la defensa, les dels sancionats Toni Conill i Aitor Casas. Tampoc es podrà asseure a la banqueta el seu entrenador, Ivan Moreno, expulsat al camp de l'Olot, on la Pobla va perdre per un contundent 5-1. Tot i que els tarragonins han encadenat 4 jornades sense conèixer la victòria, amb un balanç de 2 empats i 2 derrotes, Carrillo mostra respecte per al seu rival, que sempre ha guanyat quan ha visitat l'Olímpic. Sí, no, és un equip també de la part alta, no? Bueno, aquests equips l'avantatge que tenen és que juguen més de tu a tu, que juguen més a atac, i això, doncs, lògicament, a un camp com el nostre, que l'equip no està aquí darrere, doncs en tenen més, entre cometes, més avantatge, no? Però bueno, sabem que és un gran rival, té molt bons jugadors i serà molt complicat. Esperem jugar com podem jugar, que l'equip té nivell per fer-ho bé, i esperem que el domingo i el dissabte, doncs, l'equip una altra vegada estigui
a l'alçada en pilota, defensivament estigui bé i, bueno, i podem ficar-se d'hora de part davant i a partir d'aquí doncs, tot és més fàcil. El partit, que serà dirigit per Xavier Martomeu García, començarà a les 12 del migdia. Es podrà seguir pel 95.2 Ràdio i serà transmès per Canal Terrassa Vallès per a la programació de l'esports en xarxa de la XTVL. Aquest dijous ha arrencat a les instal·lacions del Polo el torneig internacional d'hoquei de Reis, que arriba a la seva 65a edició. Un total de 21 equips i prop de 450 jugadors en categoria sènior i juvenil prendran part en aquesta competició. La representació terrassenca recau sobretot en la selecció catalana femenina sub-16, ja que Atlètic, Egara i Club Deportiu Terrassa aporten un total de 14 jugadores. El combinat, que dirigeixen els també agarencs Jordi Barrio i Jordi Arnau, va debutar ahir al matí amb una derrota per 1-3 contra el Bruges per superar després a la tarda el Polo per 1-2. El que està clar és que aquest torneig, amb molta solera en el calendari, és una bona oportunitat en la projecció de molts jugadors i jugadores. Tenim molts jugadors de molta alta qualitat que no tenen les facilitats ni l'oportunitat de poder enfrontar-se amb altres jugadors o amb altres equips de fora de la Lliga Nacional. El torneig finalitzarà diumenge al migdia amb els darrers partits de la categoria sènior masculina i femenina. Pintures i escultures de 12 artistes. És l'exposició col·lectiva Nadal 2012 que aquests dies es pot veure a la Galeria Espai Gedart de Terrassa. Així, la mostra recull obres de noms com la terrassenca Carme Aliaga, Teresa Gironès, Anna Comelles, Àngel Martínez o Patrick Subirats. La Galeria Espai Gedart, des dels seus inicis l'any 1996, es dedica a la promoció d'artistes contemporanis, siguin noms reconeguts com noves propostes. Reuneix diverses generacions d'artistes que destaquen per la pluralitat de plantejaments, endinsant-se en les profunditats de l'art modern i incorporant nous llenguatges a la seva producció. La col·lectiva de Nadal 2012 es podrà veure fins al 18 de gener a la Galeria d'Art del carrer de la Palla.